Els pastorets de Banyoles continuen sent un clàssic del Nadal banyolí amb molta acceptació per part del públic. Aquest any s'han ofert 5 sessions i en tots els casos s'han exhaurit totes les entrades, omplint de gom a gom el Teatre Municipal. I és que tot i ser una representació clàssica amb un text que fa més de 20 anys que es porta a escena, els banyolins i públic de les Rodalies es mantenen fidels al format i any rere any omplen el Teatre Municipal per gaudir d'aquest espectacle. Com és habitual en les produccions locals, l'ADN banyolí es fa notar en escena i els pastorets de casa nostra són molt característics. Des del text original escrit per Josep Navarro, Santa Eulàlia, Joan Solana i Xavier Xargay, música en directe interpretada per una orquestra i la participació de cor de teatre que acompanya musicalment els actors que donen vida als personatges principals de la història. Des de l'any 2010, els pastorets de Banyoles és una coproducció entre l'Ajuntament de Banyoles i la companyia Cor de Teatre i després dels dos últims anys de parent en què la pandèmia va obligar a suspendre les funcions, enguany s'ha pogut recuperar la normalitat i tornar a portar al Teatre Municipal una de les produccions banyolines amb més èxit. Tot i que inicialment s'havia plantejat incorporar alguna novetat a la producció d'enguany, finalment es va optar per mantenir el format estrenat l'any 2019 i s'han incorporat més joves de la branca de formació de cor de teatre. Els pastorets de Banyoles es van poder veure al Teatre Municipal els dies 26 i 30 de desembre i els 6, 7 i 8 de gener, sempre a les 6 de la tarda.